El passat 22 de juliol, Sollana va celebrar la festivitat en honor a Santa Maria Magdalena. La celebració va començar a les 12 del matí amb una missa en honor a la nostra patrona, on van assistir autoritats i veïns i, com no, els festers i les festeres de 2014 que encetaren les festes locals amb molta il·lusió. A les 2, com és tradició, van poder gaudir d'una mascleta a la plaça Major que van encendre entre risses un grup de festeres. Per a mi ha sigut un dia molt emocionant, ja que duguem molt de temps esperant-lo. Ens agraden moltíssim les festes, ens agraden moltíssim les festes, sobretot de Sollana. Volem que tot isca bé per avui, que la professora se faci molt llarga, així molt guapos i que tot isca molt bé. I què esperes de les festes? Espero unes molt bones festes, esperem que estiguem a l'altura, jo i els festers, i poder organitzar-ho bé, que el poble estigui satisfet i tirar avant en el que siga. Ja per la nit, el poble va poder veure un any més en processó la imatge de la nostra patrona. Santa Maria Magdalena va ser portada pels festers de Sollana i acompanyada per festeres, veïns i autoritats locals pels carrers del poble. Després que la Magdalena tornara a l'església que porta el seu nom, els sollaners van poder demanar els bous per a la setmana d'agost més esperada al poble, gràcies a la demanar que tingué lloc al balcó de l'Ajuntament de la mà dels festers. I dur endavant amb molta il·lusió la responsabilitat d'organitzar unes bones festes i deixar ben alt el nom del nostre poble. Per tancar els actes, Sollana va gaudir d'un espectacular castell pirotècnic que va posar punt i final al dia en el que arrencaren oficialment les festes del nostre poble.